És una patinada solidària que té lloc cada any a la pista de gel del Pedralbes Centre, un clàssic del Nadal a Barcelona. El que recaptin un dels dies anirà destinat a tres ONGs, la Fundació Pere Tarrés, Soñar Despierto i Sonrises de Bombay. Déjate, no te preocupes. L'any passat van venir fins aquí un total de 9.000 nens, tot i que patinar no és tan fàcil com sembla i cal desenvolupar tècniques per evitar caigudes. Abans estàvem amb una amiga i doncs ja ens agafàvem de les mans del seu pare i patinàvem i cada vegada que veiem una paret ens deixava d'anar les mans i patinàvem soles cap a la paret. Tot i que no sempre funcionen. Jo m'he caigut dos quan anàvem sols, ell cinc. I s'ha caigut moltes quan anava sol. Sí, és veritat. És que costa una mica. Aquesta és la primera pista de gel que es va instal·lar a Barcelona. De fet, el Pedralbes Centre és pioner en moltes activitats de la ciutat. Ja fa 25 anys que va obrir les portes, sempre amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de marques d'aquí. Continua sent el centre on hi ha les botigues més genuïnes de Barcelona, totes reunides en un sol espai. Però sobretot botigues nostres d'aquí, que podries trobar al Born, que podries trobar a Gràcia, que podries trobar pel carrer, potser sí, però no a centres comercials, d'acord? I llavors això ens fa ser diferents i ens fa ser més interessants. Acomiaden un any ple de projectes exitosos com les pop-up per a joves emprenedors, la consolidació de l'Intens Diagonal, exposicions i projectes culturals i solidaris. Ara toca seguir treballant per bufar 25 espelmes més.